Els valors compartits que fan que anem cap a aquesta unió d'ambdós sindicats, en principi és per la llarga experiència que tots dos tenim de molts anys en el món sindical, també el valor humà de les persones que el conformen, que sempre és molt important, i sobretot jo hi destacaria la gran serietat a l'hora de fer propostes a l'administració. Tant l'SME com el SAP compartim un mateix espai, que és l'espai de la proximitat a la nostra afiliació, de la proximitat en el col·lectiu que representem, del lideratge. Crec que amb dues organitzacions liderem l'acció sindical del cos de Mossos. Som sindicats que ho tenim molt clar, no? Tenim molt clar que sempre que es presenten propostes, sempre que es busquen objectius, han de ser amb una rigorositat i amb una serietat molt rígida. El que hem de és ajuntar-nos per fer més ferm aquest lideratge, per refermar un espai en el que el mosso i la mossa senti que la representació la té assegurada. Les amenaces i els reptes que hi ha dins del cos de Mossos d'Esquadra sempre és millor encarar-los a partir d'una unitat. O sigui, com més disperses tenim les estratègies de les diferents organitzacions sindicals, pitjor, perquè es dispersen. En definitiva, el mosso i la mossa s'ha de veure que qui el representa sindicalment té una capacitat d'incidència, tant a nivell sindical com a nivell polític. Aleshores, el que fa falta és unir-les totes al màxim i com més unides, més assoleixes els objectius i més optimitzes tots els recursos. Jo crec que amb dues organitzacions el que hem de fer és constituir un espai fort. Les dues organitzacions sindicals, cadascuna amb l'experiència i la professionalitat que ha portat al llarg de la seva història, doncs el que ha d'acabar és constituint aquest espai fort, aquest espai referent en el que quan un mosso o una mossa d'esquadra parli o senti parlar de sindicalisme, sàpiga que precisament a l'espai que s'està referint és el que el SAP i l'SME volen constituir amb aquesta unitat. Una vegada units, com deia, unirem estratègies, tenim llarga experiència i repercutirà en una millora en la imatge del cos, en millor formació i un llarg etcètera de beneficis que només des de la Unió, que a més demanen els propis integrants del cos dels Mossos d'Esquadra, els propis Mossos i Mosses, doncs només així ho podríem assolir, no? Tal com ha dit el Ramon, és una qüestió que el col·lectiu ens reclama. I la demanda de la unitat sempre ha estat present, no? El bagatge de tants anys de fer sindicalisme acabarà repercutint en un benefici i traduït, per dir-ho d'alguna manera, seria millores en la conciliació de la vida familiar i laboral dels Mossos i Mosses, la millora en matèria de formació, per exemple, ens falta molta formació de diferents tipus, etcètera. Hi ha diverses maneres d'unitat. Una és una unitat en la que després de concórrer junts en unes eleccions sindicals es desfà i cadascú tira per la seva banda. I una altra ben diferent és la unitat que ara SAP i SME estem proposant, que és caminar junts dins d'un mateix espai, que és la FEPOL, però essent conscients que amb objectius compartits, al final la nostra unitat ha d'acabar amb un projecte únic, un projecte compartit, un projecte liderat, en aquest cas per les dues organitzacions sindicals.